Benvinguts i benvingudes a una altra sessió de jornades tecnologies lingüístiques lliures en català. Aquesta setmana comencem amb el tema dels assistents virtuals i avui parlarem en general sobre assistents virtuals, sobre el mercat i els problemes que tenen els productes comercials i sobretot la situació del català. Ja us hem comunicat que hem canviat una mica del tema d'aquesta setmana perquè ha passat algunes coses molt interessants amb la localització de l'assistent virtual de Microsoft. Per això enfocarem una mica més en aquest tema i el nostre company de Joan Muntaner parlarà més sobre això. Jo soc Baibars, ja em coneixeu, però dic una altra volta per les persones que venen per la primera vegada. Soc el soci i cofundador de la cooperativa Col·lectivat i el que fem són consultoria de coneixement. Treballem en àmbit lingüístic, fem traduccions, transcripcions i també recerca territorial i per totes les feines que fem utilitzem tecnologies lingüístiques. Per això compartim aquest coneixement sempre en la comunitat, en la forma de programari i també en el format de presentacions, tallers i jornades com aquesta. Doncs començo una mica. El que parlarà avui serà més curt que parlarà en Joan i jo avui us explicaré una mica com és la situació dels assistents virtuals i sobretot com és la situació del català dins d'aquest mercat. Doncs parlaré una mica dels fonaments, no tan tècnic com les altres sessions, i parlaré sobre els productes existents, la situació del català i també acabem amb les tecnologies lliures. Doncs començo, com sempre, ja són pocs, però per veure si utilitzeu assistents intel·ligents ja. Fem aquesta enquesta per veure. Solo queda Marisol. Doncs sí, la majoria no. I això és sempre així, una mica. És interessant aquesta pregunta perquè tenim una altra de les persones que heu dit no, les fareu si parlessin en català. Doncs sí, això vam fer una altra vegada a la primera setmana i això sembla sempre així que l'impacte de tenir productes en català afecta el nostre ús també i per això una de les coses és així, per veure, entendre com és la situació del català i intenta donar suport d'alguna manera. Això és l'objectiu general de les sessions que fem. Doncs ja sabeu més o menys què són els productes smarts que comencem amb aplicacions dels mòbils com Siri, que és més conegut, és el primer, dels assistents altaveus smarts, altaveus intel·ligents, de l'Alexa, del Google, també Apple té i molts productes existeixen que podem tenir un dispositiu a casa directament dedicat a aquest assistent virtual. També tenim altres aplicacions o productes que relacionen, vinculen amb assistents virtuals que són també smarts, com el navegador del cotxe, i altres coses que són més relacionades amb assistents virtuals són dispositius de casa. Per exemple, aquí veieu el Google Nest, que és un termòstat, controla la temperatura de casa mitjançant de l'assistent virtual que utilitzem a casa, per exemple. I al final, aquí volia ficar també aquest dispositiu que és per enxufer intel·ligent, diguéssim. El que fa és converteix qualsevol dispositiu a casa a un
dispositiu intel·ligent mitjançant el control si utilitzem o no, mitjançant el control de la llum. Doncs només controlant la connexió a la llum podem fer qualsevol dispositiu, per exemple, la llum en si, intel·ligent, i d'aquesta manera podem controlar múltiples coses, múltiples productes a la casa nostra. Doncs ja entro als productes existents perquè mirant a la situació ja és una mica xocant. Normalment coneixem els assistents més coneguts de les empreses grans, de GAFAM, normalment diem, com les empreses grans, Google, Alexa, Apple, Microsoft, dels grans. I després alguns sí que potser coneixeu, de Bixby, de Samsung, BlackBerry és del mòbils, i Dragon és l'empresa gran de les tecnologies de la parla, Nuance. Aquestes són una miqueta més conegudes, però al final hi ha un munt dels productes que d'alguna manera o altra són intel·ligents, assistents intel·ligents, o tenen alguna funcionalitat intel·ligent. En general poden existir als mòbils com una aplicació mòbil o del navegador, no necessàriament haurien de ser un producte en si com un altaveu. Per això tenim una llista molt, molt gran. Al final, el que passa és que a cada sessió ja faig quina és la situació del català i fico aquest producte dins d'aquesta llista, només aquesta està en català. I en aquesta llista no hi ha cap, però hi ha notícies, perquè ja fa anys que l'administració pública i també altres organitzacions com Plataforma per la Llengua està treballant per fer les empreses facin la localització al català, introdueixin productes en català. Abans de discutir això, jo vull explicar per què és difícil per les empreses per localitzar a una nova llengua. Això implica una gran inversió perquè, d'alguna manera, cada cop introduïm una nova llengua a un producte intel·ligent, hem de construir tot de nou, gairebé tot. Hardware potser no, però tot el software, tot el programari dintre, de nou, hem de construir de nou. I per què? Per què és això? I us explico ara els ingredients per crear un assistent virtual. Aquí hi ha 5 ingredients, podem detallar encara més, però deixem els 5. I dins d'aquests 5 ja hem parlat de 2 ingredients, que són reconeixement de la parla i síntesi de la parla. Doncs un assistent virtual hauria de capaç d'escoltar els comandaments i també respondre. Això és la manera que interactuem amb els nostres dispositius, però no són prou, no són suficients per crear un producte. El que necessitem és, primer de tot, un altre motor específic de paraula d'activació. Això sempre ho tenim i es diu en anglès wake words. Quan diem paraula d'activació és quan diem Hey Google o Hey Alexa, i aquest procés és separat del reconeixement de la parla en general, perquè normalment aquests dispositius o aquests assistents virtuals comuniquen, parlen amb un servidor al centre, comunicant aquestes dades, aquests enregistraments que fem quan parlem a un centre, un servidor centralitzat, i donen la resposta. Però no podem fer això 100% de tota la vegada. No haurien de fer-ho, no haurien de registrar tot el que passa a casa i comunicar-ho a un servidor centralitzat de l'empresa. El que fan és aquest processament internament i per això contínuament enregistren. Quan detecten aquesta paraula d'activació, doncs comencen a escoltar i comunicar amb el servidor central de l'empresa del producte.
després d'escoltar dels nostres desitjos o comandaments, el que han de fer és entendre el que estem dient, entendre la nostra intenció. Per això hauríem de ser capaços d'entendre la llengua, la intenció, el context, etc. Podem dir que és un altre paquet de programari al motor de comprensió de la llengua, que és una cosa que no havíem parlat fins ara durant les sessions. I després d'entendre el que necessitem, ha de mirar si es pot fer o no. Per això parlem de les habilitats. Si volem escoltar música, mira a les habilitats que té. Si té habilitat de tocar la música, habilitat de, per exemple, Spotify, connecta al nostre compte de Spotify i comença a tocar la música. Això en general es diu skills, sobretot per Alexa, per l'ús de l'Amazon, i sempre són necessaris per qualsevol nova cosa que volem que faci l'assistent virtual, hem de desenvolupar-ho sempre. Això també és implica esforços extras de la part del fabricant. Doncs com és la situació? Per tots els elements és bastant difícil d'implementar una nova llengua, però hi ha novetats. Hi ha novetats i sembla que potser en un futur aviat podrem tenir, per exemple, Google Assistant en català. Encara no ho tenim, però el que sabem és que Google va construir alguns elements d'aquests 5 elements. Alguns d'aquests 5 elements. Ho sabem gràcies a un article d'Albert Cuesta que va descobrir que Google, els Androids, poden entendre els comandaments en català i poden retornar algunes respostes, però ho fan mitjançant el text. És a dir, quan hi ha un vídeo d'Albert Cuesta que pregunta a la població de Catalunya, si no m'equivoco, i la resposta surt en la forma escrita. Doncs sembla que ja tenen coses fetes com la comprensió de la llengua en català, però el que no tenen és síntesi de la parla, no tenen una veu en català i tampoc es pot configurar tenir aquest assistent virtual mut, diguéssim, per defecte, o no és fàcil de configurar per arribar a aquest punt. Sembla que Albert Cuesta va descobrir per casualitat o va intentar amb intenció, diguéssim, però no, Google encara no ofereix cap servei aquesta oficialment en català. Això és també una mica mala notícia perquè Google com a servei tampoc té veus en català. Per això sembla que no tenir aquesta tecnologia no pot aglutinar tot i crear el producte final d'assistent virtual, però no hauria de ser molt, molt difícil per Google per crear veus en català i ja veurem si tindran o no. Després hi ha la situació d'Amazon. Doncs, comparat amb Google, amb la localització de llengües, Amazon és molt malament, fa molt malament. És molt lent d'integrar noves llengües i és el pitjor al mercat de les ofertes de llengües que té. Tot i així, Amazon era el primer assistent virtual que va integrar un servei, un skill en català. El skill era notícies de TV3. I ara té més skills de TV3, de corporació CCMA. I això era possible per l'estratègia i política que tenien, independentment de la llengua de l'assistent virtual, acceptaven qualsevol skill amb qualsevol llengua. És a dir,
El que està passant ara amb Alexa és, aquí podeu veure, en Alexa espanyol, parlem en espanyol, en castellà, amb Alexa, i Alexa ens dona la informació en català. No parla català, però connecta a TV3 per donar notícies, per exemple. I això és una situació una mica paradòxica, però Alexa, al ser molt lent d'integrar llengües, aprofita aquesta estratègia per tenir més skills, i al final Google no acceptava per un temps, per exemple, inici d'aquests anys, Google no volia tenir els skills en llengües diferents de la llengua de l'assistent virtual, però ara sí que té, mitjançant l'assistent virtual en castellà, es pot demanar altres skills de la corporació. Per exemple, ara la situació és així que podeu veure, hi ha diversos skills i alguns també estan en els skills de Google Assistant. I finalment, la situació d'Apple amb el Siri, últimament fa un mes, 2 mesos, que va sortir una notícia dient que Apple estava buscant un treballador per anotar enregistraments en català a una persona que té els skills de compressió de llengua excepcional per fer control de qualitat. Això va generar notícies que Siri s'integrava el català, però encara no ho sabem. Però, bueno, ja veurem què passa amb això, però sembla que estan fent algunes proves. Doncs problemes. Sempre ens enfoquem en els productes de les empreses grans per tenir per tenir l'opció de tenir el català, els productes en català, però concentrar-nos als productes de les empreses grans a vegades és problemàtic, perquè, doncs, seguint amb l'exemple de l'Apple, del Siri, una de les coses és privacitat de les dades. L'any passat va sortir notícies, treballadors o extreballadors van filtrar la informació que Apple feia que els tercers, anotadors tercers, escoltaven els enregistraments dels usuaris de Siri. Això és problemàtic en general per la privacitat, perquè Siri enregistra coses per error també i sortia enregistraments de les discussions molt personals. A més, dins de les lleis de directiva de protecció de dades, Apple no hauria d'utilitzar tercers per fer aquestes feines de comprovació. I això era molt problemàtic i, de fet, ha sortit que un dels centres va estar situat a Barcelona. Doncs això ens afecta en dues maneres. Una és si ens enregistra Siri i comparteix les nostres dades a les empreses terceres, això està mal. A més, amb aquestes feines lingüístiques estem generant molt més treball precari i els agrada utilitzar els treballadors d'aquí, d'Espanya i de Barcelona. De fet, el que va passar, un cop es va descobrir això, Apple va dir que no aturem aquesta pràctica d'utilitzar els tercers i vam assabentar que això és un comentari al Glassdoor que l'empresa aquí, que no donarà el nom, va acomiadar gairebé 300 treballadors immediatament. Això en sí que Apple feia una cosa mal i al final va intentar corregir-ho,
però quan mirem altres comentaris d'aquesta empresa surt que el tractament dels treballadors no era gaire bo, tampoc. Doncs això és problemàtic en aquestes maneres i ara mateix Apple té el seu propi centre per fer aquest tipus de treball que aquestes feines d'anotador continua a Barcelona també. Tornant al tema de privacitat de dades, una cosa és compartir les dades amb els tercers, una altra cosa és aprofitar les dades per crear perfils dels usuaris. I això és problemàtic perquè normalment estem acostumats depenent de la nostra activitat al navegador, Google, per exemple, ens ensenya anuncis personalitzats. Això s'accepta d'alguna manera o altra. Jo utilitzo AdBlocker i també, sisplau, utilitzeu AdBlocker. Però el problema que genera aquests assistents virtuals és el nivell d'enregistrament. Bàsicament, els assistents virtuals i productes intel·ligents estan fent un enregistrament de l'entorn i no només fan aquest enregistrament, sinó les empreses intenten aprofitar aquestes dades per generar més informació sobre els seus usuaris. Un exemple. Amazon no fa només reconeixement de la parla. Fa una cosa que es diu reconeixement d'esdeveniments, reconeixement de coses. Què significa això? Per exemple, per detectar si hi ha mascotes a casa. Això té implicacions dels productes que ens vol ensenyar Amazon quan entrem a la plataforma d'Amazon. Una altra cosa, per saber quantes persones estan a casa i quantes són de menor d'edat, quants anys tenen, la distribució de gènere, de detecció de gènere, i totes aquestes coses ajuden a Amazon per perfilar en una manera molt, molt detallada les nostres vides, i tot això és per oferir més productes i ensenyar-nos anuncis més rellevants. I això és una cosa que és bastant espantós. Doncs, resumint tot, què hem de fer? Què és l'alternativa? Sí que tenim un problema amb la llengua catalana, que ja no tenim els productes de les empreses grans. Potser per alternatives lliures és un avantatge, perquè com a comunitat, si les empreses no reconeixen la demanda de Catalunya, dels catalanoparlants, per utilitzar aquests productes, la comunitat de programa lliure pot intentar impulsar algun projecte d'assistent virtual, d'assistent intel·ligent en català. Doncs hi ha una llista, hi ha uns quants d'aquests projectes. El primer i el més interessant és el Mycroft, però hi ha més que tenen funcionalitats diferents i punts bons o avantatges diferents. Però avui parlarem més sobre Mycroft i la raó és la comunitat que té. Quan mireu als altres projectes, no tenen una comunitat tan gran com de Mycroft, i això implica una certa llibertat d'implementar noves funcionalitats, noves coses a l'assistent virtual, i el software és obert. Qualsevol persona pot utilitzar-ho, i el que fa Mycroft és dissenyar el hardware i també vendre el hardware, al final l'altaveu intel·ligent, però tota la infraestructura digital, el codi, el software és obert, i també altres eines que ajuden la construcció, creació de certes funcionalitats també
deixa obert el Mycroft. I per això vam començar a treballar en aquest projecte per veure si podem localitzar-ho o no, i hem arribat a un bon punt. I jo, abans de passar la paraula al Joan, només volia destacar que ja Softcatalà va posar informació rellevant a la seva pàgina i què cal fer per unir-se, per ajudar al projecte, etc. No és només això, hi ha encara més informació a la seva pàgina. I per explicar totes les coses i on estem amb el Mycroft, passo la paraula al Joan. Sí. Vale. Joan, saps que no se sent, no? Sí, un moment. Sí. Ara sí? Se'm veu? Ara se'm veu, no? Sí, perdoneu. Se'm sent i se'm veu, oi? Sí. Vale, perdoneu, que jo i les presentacions sempre ens costa bastant. Bueno, primer de tot, aquesta, la part que faré és molt més tècnica que no pas havíem previst fa 15 dies. I ara us explicaré els motius, no us espanteu, però bueno, ens hem hagut d'adaptar a la nova realitat. Aleshores, soc Joan Montaner, membre de Softcatalà, em podeu trobar en aquesta adreça, a Twitter soc un Joan qualsevol i la majoria de vegades em trobareu amb aquesta tassa. Aleshores, Softcatalà, suposo que els que esteu ja la coneixeu, el nostre objectiu és fomentar l'ús del català a l'informàtica, internet i les noves tecnologies. Principalment traduïm programes, generem recursos per atreure recursos lingüístics i altres recursos. Llavors, avui volem parlar-vos de Mycroft en català. Quin és l'objectiu? Aconseguir l'assistent virtual lliure de referència en català. Com deia en Baibars, de les diferents opcions de programari lliure d'assistents digitals, la de referència, la que té una comunitat al darrere més important és Mycroft. Per tant, per nosaltres sempre la comunitat és molt important i és un factor que ens ajuda molt a decidir en quin projecte col·laborem perquè els recursos són limitats i per tant no podem col·laborar en tots. Aleshores, què cal aconseguir per tenir Mycroft en català? Que el codi del nucli, el Mycroft Core, i Lingua Franca, que és una biblioteca que processa les dades i les dates, els nombres, admetin el català. Cal traduir les habilitats, les skills. És a dir, qualsevol acció, servei que faci Mycroft té associada una skill al darrere, una habilitat, i cal traduir-la, cal adaptar-la, cal localitzar-la. Ens cal un motor de reconeixement de la parla, speech to text, és a dir, que quan parlem, Mycroft sigui capaç de transcriure en text per poder-ho encaminar cap a l'habilitat que toca, cap a l'skill que toca. I ens cal un motor de síntesi de veu, text-to-speech, perquè un cop l'habilitat ens retorna una resposta, Mycroft ens la pugui dir de forma oral. I sobretot cal fer proves i més proves, perquè ara mateix aquesta part de proves i més proves és la que ens falta més. Per què? Perquè el nucli de Mycroft Core i Lingua Franca ja el tenim en català, i hem traduït totes les habilitats gràcies a la col·laboració de 5 estudiants del màster de Tradomàtica de la Universitat Autònoma. La setmana passada es van acabar de traduir, han fet una feinada espectacular i m'han tret la feina d'avui, que jo us volia explicar com s'havien de traduir les habilitats, doncs ja està fet. Cal mantenir-les, cal repassar-ho, però ja està fet, al 100%. Tenim motor de reconeixement de la parla, sí, i tenim motor de síntesi de veu, també. Què manca? Doncs fer proves i més proves. I un altre petit problema, que és que no hi ha res que funcioni de sèrie, out the box. Ara mateix tots aquests 4 components que tenim fets, ara per ara, cal aplicar-los manualment, que és el que us vull ensenyar avui. És a dir, com muntar un Mycroft en català, ho intentarem,
I si no me'n surto, us ensenyaré un que ja tinc muntat. O sigui que tingueu paciència amb mi. Aleshores, hi ha dues guies. Una és una guia de com muntar un Mycroft des de zero en VirtualBox. Si coneixeu VirtualBox, és un motor de màquines virtuals. Si no el coneixeu, no us espanteu i us animo a provar-lo perquè és una eina molt útil. I després una guia per configurar Mycroft en català. La guia original està feta en anglès per Casimiro Ferreira, un desenvolupador portuguès que ens ha ajudat moltíssim per corregir problemes que tenim en català i desenvolupar habilitats en català que no acabaven de funcionar bé, doncs les ha adaptat perquè funcionin en català i ha fet una guia fantàstica, molt completa i, si no m'equivoco, la jornada de dijous desenvoluparà tota aquesta guia, però us recomano de fer una ullada. I abans de fer-vos la demostració, com s'hi pot col·laborar amb Mycroft en català? Doncs traduint i revisant traduccions de les habilitats, tenim un grup de Telegram bàsicament per això, i després fent tasques de desenvolupament, creant noves habilitats i millorant les actuals. Creant noves habilitats per què? Perquè, potser es podrien crear habilitats específiques per als continguts de TV3 o de Catalunya Ràdio, o per serveis webs de pàgines web de referència en Catalunya, doncs que hi ha alguna habilitat que interaccioni amb aquests serveis. Llavors, s'han de crear noves habilitats pel mercat catalanoparlant i millorant les actuals perquè, malauradament, moltes habilitats no acaben de funcionar bé en català, de les habilitats actuals, llavors cal retocar el codi perquè funcioni. Llavors, la comunitat de desenvolupadors pot interactuar o, com a punt d'entrada, pot anar al xat oficial de Mycroft, language-ca, que és on ens ajuntem, on s'hi pot parlar en català, anglès, i bé, ens confiem que es crea una comunitat. Llavors, jo ara compartiré la pantalla. Intentaré ensenyar-vos com crear des de zero un Mycroft en català. Com us dic, si no me'n surto, faré servir un que ja tinc muntat. D'acord? Llavors vaig a compartir la pantalla i no em deixa compartir la pantalla. Un moment, ja comencem. Que no em deixa. Espereu, Mira que ho hem provat. Aquí, ja està. Ara m'hauria de deixar. Ara sí que veieu la meva pantalla, oi? M'ho podeu confirmar, sisplau? Sí. Sí, va. Perfecte, gràcies. La guia que us he ensenyat abans. Això està per aquí. Teniu l'enllaç a la diapositiva i, si no, jo te muntaré Mycroft from scratch. Bàsicament, què es tracta? Mycroft funciona al Linux. Si no teniu Linux o no voleu potinejar el vostre sistema operatiu habitual, doncs us recomano una màquina virtual. Què s'ha de fer? Heu de tenir instal·lat VirtualBox amb el vostre ordinador i hem de baixar una ISO del sistema operatiu que volem fer servir, basat en Debian millor, i per aquesta guia jo he fet servir l'Ubuntu actual 20.04 de suport a llarg termini per escriptori. No és necessari que sigui per escriptori, al contrari, és recomanable la versió de servidor perquè necessita menys recursos, però per aquesta guia, que diguem-ne és per introducció, faig servir l'Ubuntu per escriptori que té interfície gràfica, finestres i botons, i és més útil. Aleshores, si fem clic en aquest enllaç, ens envia aquí i només ens hem de baixar aquesta ISO, que és el CD per instal·lar Ubuntu en qualsevol ordinador. Llavors l'instal·larem en un ordinador virtual, en una màquina virtual. Llavors, un cop el tenim baixat, obrim VirtualBox. Jo tinc aquí dues màquines creades amb un punt intermig, però simplement es tracta de crear una màquina nova, posar-li un nom, li poso que l'Ubuntu ja el tinc ocupat. Que sigui Linux, versió Ubuntu 64 bits, següent, li posem més RAM, jo
li posaria 4 gigas de RAM. El meu equip no és que sigui gaire potent, però bueno, aguanta. Creem un disc dur virtual. Es diu 10 gigas, però li posarem 30 gigas. Per no quedar-nos curt, per si fes falta. I un cop està creada, aquesta màquina virtual ja està creada. Això, per qui no tingui experiència en màquines virtuals, simplement és una capsa. És una capsa on a dins hi ha un ordinador virtual. Doncs ara engeguem aquest ordinador virtual. Seleccionem aquesta màquina i iniciem. I com que... sí, això li... No, val. I el que fem és triar aquí que engegarem un DVD posat, un DVD virtual, que és el fitxer que hem baixat abans, la ISO de l'Ubuntu 20.04 d'escriptori. Iniciem. No us faré tota la instal·lació, és a dir, ho faig ràpid per qui no ho ha fet mai, perquè sé que algun dels assistents potser no té gaire experiència, perquè ho vegi i no s'espanti. A la guia hi ha moltes captures d'aquesta part. Això, bàsicament, aquesta finestra aquí, és una màquina virtual on ara mateix està engegant des del DVD virtual que li hem posat. I el que farem és instal·lar un Ubuntu des de zero, net, com una patena. Si a i50 no us he muntat el Mycroft en català, passarem al pla B, que és el Mycroft que ja tinc muntat. Però aquesta part que potser és la més difícil, la que pot espantar una mica, sí que m'agradaria ensenyar-la. A veure... Ui, estan trucant, disculpeu. A veure si s'acaba de carregar això. A veure... Ara s'ha engegat l'Ubuntu. I ara es tracta d'instal·lar-lo. Triem català, instal·la Ubuntu, next, next, next. En la guia, si veieu, està tot exactament tal com ho he fet, amb moltes captures. I aquí hi ha un problema amb la proporció de la pantalla, però aquest botó és endavant, diguem-ne. Llavors, li faig clic, li poso una instal·lació mínima, amb això ja en tindrem prou, i endavant. Llavors, ara cancel·laré aquesta instal·lació perquè no aporta res important. Bàsicament, en el moment en què demana crear un usuari i contrasenya, jo l'he posat com a usuari de prova a Mycroft i de contrasenya Mycroft també. I un cop fet això és endavant, endavant, deixar que s'instal·li i un cop s'instal·la apareix aquesta finestra per reiniciar la màquina. Per tant, jo ara per guanyar temps el que faré és que tancaré aquesta màquina virtual, i aquesta d'aquí us surt això, dius instal·lar i endavant. Vull dir, és next, next, next. No té cap misteri. Un cop acaba la instal·lació, apareix aquesta pantalla, s'ha de reiniciar i un cop reinicia, doncs apareixem reiniciar la màquina virtual, apareix un Ubuntu nou de trenca amb un únic usuari, Mycroft. Llavors, si vinc aquí... Un moment,
que ara hi ha una part que potser no us l'ensenyaré, però bueno. És que he creat dues màquines virtuals i els dos tenen el Mycroft instal·lat, em sembla. Llavors, ara us ensenyaré aquesta mateixa màquina virtual, un cop s'ha instal·lat i s'ha configurat el Mycroft, doncs com instal·lar-lo. Per instal·lar-lo és fàcil, el que passa que triga bastant. Instal·lar-lo és simplement executar aquestes ordres. I et fa unes quantes preguntes que jo recomano per començar a respondre no o sí en funció del que vulguem fer, però bueno, no és obligat. Però instal·lar-lo és fàcil, el que passa que sí que triga. Llavors, hem instal·lat un Ubuntu, tenim una màquina Mycroft. Poso la contrasenya que hem definit en el moment d'instal·lar, que és Mycroft. I a veure si engega. Molt bé. Obre una finestra de terminal. I obre també un explorador de fitxers perquè... Sí, aquí ja està instal·lat Mycroft. Us enganyaré una mica o, bueno, podem fer... No us vull enganyar. Fena, no. Aquí estem en una màquina virtual i em saltaré un pas de la guia, perdoneu-me, però és que si no, no us dona temps. Es tracta d'actualitzar, instal·lar... Es tracta de la finestra de terminal que he obert, executar aquestes ordres. Això simplement es baixa el codi de Mycroft, entra dins del directori i executa l'instal·lador i només hem de respondre aquestes preguntes. Aleshores, aquesta màquina que he engegat ara, bàsicament ja ha fet tot això. Ara ho dic perquè triga bastant. No és un procés gens complicat, simplement és... Heu de... Quan obriu aquesta finestra de terminal, aquí, cal executar aquestes ordres de la guia de Mycroft des de zero. Llavors, on està aquesta màquina? Està justament aquí. Aleshores, una vegada reiniciat, anem a Mycroft Core, executarem això per tenir l'entorn de desenvolupament de Mycroft, que no és necessari en aquest punt, però m'agrada tenir-lo fet, perquè si no... No li ha agradat el porta-retalls, perdoneu. Mycroft Core... Activem, molt bé. Anem a la guia. Iniciem Mycroft. En mode debug. A veure si funciona el porta-retalls. No, no li agrada. Ostres, quina sort que tinc. Doncs ho teclejo. Aquí estem iniciant Mycroft. Això engega a tots els serveis que necessita Mycroft i una petita interfície gràfica que inicialment no és necessària, però ara que estem fent proves funciona. Això és un Mycroft acabat d'instal·lar i configurar. No, acabat d'instal·lar que s'executa per primera vegada. Si ho he fet bé, em demanarà d'aparellar l'aparell. A veure si el sentim. Si us fixeu, està en anglès, però diu que l'activem, diu que obrim el nostre navegador web, anem a home.mycroft.ai per registrar aquest aparell. Bé, no ho faré, però simplement us ho ensenyo. Es tracta... A veure, un moment. Se sent molt fluixet. L'àudio de la màquina virtual el sento molt fluixet. No sé si el sentiu vosaltres, però suposo que no. Però bàsicament es tracta d'anar
a la pàgina web de Mycroft, que ara us ensenyaré. I aquí ja afegir aquest aparell. Mira, va, ho puc fer. I aquí em demana el codi per enllaçar. Llavors, quin codi és? NJY, i Y3H. Y3H. Aquí li podem posar un nom a l'aparell, la ubicació si li podem posar si està al menjador, a la cuina, quin país, regió, estic a Manresa, com podeu veure. I aquí permet definir alguns paràmetres d'aquesta instal·lació de Mycroft. En català no ens serveix de res tot això, perquè tot això ho sobreescriurem via la instal·lació local. Però bueno, ja el tinc aparellat. Llavors, si tornem aquí, en algun moment ell es donarà compte i ens dirà que fantàstic, ja funciona. Tenim un Mycroft configurat en anglès. I ara per sortir, per exemple, faig quit i apago els serveis de Mycroft. I ara em sap greu perquè són i50, ja havia dit que si 50 no ho tenia, no passaríem al pla B. Llavors el que faré és passar al pla B, perquè ara hem fet la part difícil de tenir Mycroft en català. Apagaré la màquina, deixo l'estat de la màquina, i si seguim la guia, ara he apagat la màquina virtual i anem al pla B. Hem arribat fins aquí. Ja tenim un Mycroft funcional en anglès, ara manca configurar-lo en català. Què manca? Doncs el que us deia, tot el que aquests components que hem hagut d'anar afegint al català, que ja els tenim, però que no funcionen de sèrie, sinó que cal aplicar-los manualment, és seguir aquesta guia pas per pas. Llavors, confio que dijous en Casimiro ho pugui fer. Perdoneu, jo no us ho faré perquè no em dóna temps, però és una guia que confio s'entengui bastant bé. Bàsicament és, amb aquest mateix terminal on hem instal·lat Mycroft en anglès, seguir pas per pas totes aquestes passes. Llavors, jo ara em fa il·lusió ensenyar-vos el Mycroft que tinc aquí en el meu equip i interactuem una mica. Aquest és un Mycroft que l'he fet avui mateix des de zero seguint la guia, per tant no hauria d'haver-hi cap diferència, però us ho vull ensenyar. Perdoneu. Llavors, la paraula, en condicions normals, aquesta finestra que esteu veient no es veu. Això és perquè he engegat Mycroft en mode de depuració. Però ens és molt útil per veure per què no funciona com ha de funcionar o què entén ell que diem nosaltres. És útil per fer proves, perquè és el que us dic, el que falta ara sobretot són fer proves. Ja s'ha carregat Mycroft. Llavors, provem-ho. Ei, Mycroft, quina hora és? A veure, no m'ha sentit? Ara sí, perdona. Les 18:52. Ho heu sentit? En blau apareix la transcripció que Mycroft fa del que jo he dit, després de la paraula d'activació, és a dir, la paraula d'activació és ei Mycroft, ho he dit separat per intentar que no s'activi. Llavors, un cop dic això, que Mycroft, com bé comentava en Ibars, aquesta paraula d'activació fa servir un motor i un cop s'activa, fa servir el motor de reconeixement de la parla per enregistrar i transcriure el que dic després. En aquest cas he dit quina hora és, ell ho ha transcrit correctament, no sempre passa, i llavors ha fet servir l'habilitat determinada per dir les 18:52. No sempre funciona tot tan bé. Exemple immediat. Ei, Mycroft, quin dia és? El last cap de base de Tuastany, de Sant Beat, fins Tuastany, de Sant Beat.
ha transcrit bé, ha processat l'habilitat correctament, és a dir, ha detectat que jo li demanava quin dia érem, quin dia som, però la resposta, òbviament, cal millorar molt. Aquí hi ha un el que està bé, last està malament, cap de, potser hauria de ser cap de setmana, va ser està bé, dimarts, desembre, 8, hauria de dir 8 de desembre, i fins dimarts a 8 de desembre. Vull dir, aquí cal moltes proves i veure què està fallant. Si està fallant l'habilitat, el codi de l'habilitat que no funciona bé en català, o està fallant Lingua Franca, que és la biblioteca que us deia que processa les dates. Hi ha marge de millora, però amb les hores funciona, amb les dates no, doncs s'ha de millorar. Aleshores, més coses que es pot dir. Per exemple, hey Mycroft, què és un triangle? La definició de la paraula triangle és un polígon de 3 cares. La paraula triangle té 3 definicions més. Aquí, quan fem una pregunta molt genèrica que no hi ha cap habilitat que la capturi, hi ha una habilitat que és l'habilitat última de rescat, fallback, i que en aquest cas jo tinc definida que és aquesta, que està a la guia també. Aquesta habilitat el que fa és agafar la transcripció, la tradueix a l'anglès, envia aquesta traducció en anglès a Wolfram Alpha, captura la resposta de Wolfram Alpha i la torna a traduir, en el nostre cas, al català. Llavors, això funciona habitualment, però no sempre. Per exemple, hey Mycroft, què és un gol? La definició de la paraula objectiu és l'estat de coses que es pretén aconseguir un pla i que quan s'aconsegueix, posa fi al comportament destinat a assolir-lo. La paraula objectiu té 3 definicions més. Aquí veieu quin és el problema d'aquesta habilitat, que és de difícil solució, però perquè és l'habilitat última de rescat, és a dir, quan cap altra habilitat ha capturat la nostra ordre, s'executa aquesta. Quin és el problema aquí? Que la paraula goal es tradueix pel seu equivalent immediat en anglès goal, i llavors la cerca que fa en anglès és pel terme anglès, que es tradueix en català com objectiu, no pas com goal. Aquí hi ha un problema de doble traducció, podem conviure si sabem el per què. Perquè és complicat tenir una habilitat de rescat millor que el que tenim ara, però hem de ser conscients de les limitacions. Aleshores, què es pot fer ara mateix? Doncs, per exemple, fer consultes a la Viquipèdia. Hey Mycroft, Viquipèdia Quim Monzó. Espereu un moment mentre cerco Quim Monzó. Joaquim Monzó i Gomes, conegut amb el nom de ploma Quim Monzó Coma, és un escriptor català, autor de novel·les, contes i articles d'opinió, aquests últims en català i en castellà. Com veieu aquí s'ha activat, a veure si la trobo, no la trobo ara. Aquí no s'ha fet servir l'habilitat de rescat, sinó s'ha fet servir directament l'habilitat de la Viquipèdia. Aleshores, caldria provar de poder fer consultes de forma molt més natural. Per exemple, poder dir, hey Mycroft, cerca Quim Monzó a la Viquipèdia. A veure si ho fa. No sé què significa això. Aquí, llavors, un marge de millora és millorar l'skill de la Viquipèdia perquè capturi aquest tipus de frases. Altres opcions altres marges de millora, per exemple, si dic, hey Mycroft, compta fins a 10. La resposta és la llista 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara ho ha fet bé, però moltes vegades aquest compte me'l transcriu com a me, perquè són homòfons. A veure si ho aconsegueixo. Hey Mycroft, compta fins a 10.
No, doncs ara no hi ha forma. Però La resposta és la llista 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara jo he escrit directament, he escrit amb el teclat l'ordre que li enviaria a Mycroft, és a dir, ens saltem la part de la síntesi del reconeixement de la parla. Vull dir, perquè això per fer proves és útil. En les proves d'aquests dies, aquest compte me'l posava moltes vegades a me. I què passa? Ho fa bé. La resposta és la llista 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Però per què ho fa bé? Perquè com que no em reconeixia la paraula compte a me, vaig retocar la traducció de l'habilitat de la Viquipèdia, d'aquesta habilitat en concret, perquè reconegués una transcripció incorrecta. És a dir, quan traduïm habilitats hem de ser conscients que la transcripció no sempre és 100% correcta. És a dir, que potser l'usuari o parla malament o no pronuncia bé o el motor simplement s'equivoca i posa una E quan hauria de posar una A o posa una R. Si diem cerca, escriu cercar amb infinitiu en comptes d'imperatiu. Per què? Ens és igual, el que volem és que l'habilitat funcioni. Aleshores, aquesta és la part de la localització. Llavors, jo us volia, ara que us he ensenyat Mycroft que funciona i respon coses... Per exemple, hey Mycroft, qui és el president de França? L'actual president de França és Emmanuel Macron des del 14 de maig de 2017. Ho fa bé. Aquí he enviat aquesta qüestió a Wolfram Alpha i ens ha respost això. Hey Mycroft, qui és el president d'Andorra? No hi ha president d'Andorra. L'actual copríncep d'Andorra és Joan Enric Vives Sicília des del 12 de maig de 2003. Vaja. Hey Mycroft, qui és el cap de govern d'Andorra? L'actual cap de govern d'Andorra és Antoni Martí Petit des de l'1 d'abril del 2015. De vegades, Wolfram Alpha també dona respostes correctes de casualitat. Hey Mycroft, qui és el president de Catalunya? No sé qui és. És difícil, aquesta pregunta és difícil actualment. Doncs això, ja us he ensenyat Mycroft en català. Aleshores, jo us vull explicar l'origen d'aquesta xerrada inicialment, que era com s'han de traduir les habilitats, perquè ara mateix és on hi ha més feina i on hi ha més feina de proves. Aleshores, jo us prometo que si seguiu aquesta guia a partir d'un nou Ubuntu des de zero, si seguiu aquesta guia, tindreu un Mycroft exactament igual que el que tinc jo. Vull dir, perquè he muntat aquest Mycroft seguint la guia. Aleshores, jo us vull explicar com funcionen les habilitats, la traducció d'habilitats. Aquest és el repositori GitHub de Mycroft i aquí hi ha totes les habilitats oficials, diguem-ne. Aleshores, en buscarem una. A veure, alguna que sigui fàcil de la Viquipèdia. Aquesta. Llavors, com s'ha de traduir una habilitat? Bàsicament hi ha habilitats de dos tipus, però es tradueixen igual. Unes que tenen unes carpetes que es diuen diàleg, regex i vocab. Llavors, a la carpeta vocab hi ha una carpeta per cada llengua. Fixeu-vos que aquí no hi ha cap llengua pel català. Per això hem d'aplicar les traduccions manualment. És a dir, us deien que hem traduït totes les skills, però encara no han arribat al codi predeterminat, al codi de Mycroft oficial que tu et baixes quan clones el seu repositori. Llavors, dins de la carpeta en anglès tenim 3 fitxers que bàsicament són les ordres que
capturarà aquesta habilitat. Si tu dius Wiki, Wikipedia, tell me about, tell us about, o què diu la Wikipedia sobre o cerca, això activa aquesta habilitat i el que vagi darrere ho buscarà a la Wikipedia. Per posar un exemple, si mirem la cadena en anglès, doncs aquestes són les paraules que activaran aquesta habilitat. D'acord? El mateix passa amb la carpeta diàleg. La carpeta diàleg bàsicament són les respostes que l'habilitat dona a l'usuari. Per exemple, si fem clic en aquest fitxer, en algun moment aquesta habilitat ens pot dir això és tot el que sé, en anglès. Doncs això són el que hem de traduir, aquests fitxers. I una de les coses dolentes que té Mycroft és que si nosaltres creem una carpeta aquí pel català i li posem aquests fitxers traduïts en català, els hi hem de posar tots. Si ens en deixem un, ni que sigui un, aquella habilitat no funcionarà en català. I ho hem de fer per les carpetes diàleg, per la carpeta regex i per la carpeta vocab. Només que et deixis un fitxer, aquella habilitat ja no funcionarà en aquella llengua. I això és un problema. Aleshores, Mycroft té un portal de traducció, translate.mycroft.ai, que afortunadament permet traduir les habilitats d'una forma bastant còmoda, si tens present unes quantes regles. Llavors, com veieu, ho tenim tot traduït, gràcies a la Marisol. Bueno, gràcies. Ostres, aquí. Com podeu veure, l'activitat dels últims 30 dies ha estat frenètica. Jo estic a baix de tot, Les estudiants de traumàtica han fet una feina extraordinària i està tot traduït. Llavors, mica en mica estan arribant les traduccions, però si seguiu la guia, hi ha un script fet per un servidor que el que fa és agafar les traduccions d'aquest portal de traducció i les aplica a les skills, a les habilitats que tenim en el Mycroft. Llavors, aquest script el que fa és traduir, posar al dia les traduccions de totes les habilitats que tinguem instal·lades. Per això està la guia. Llavors, què més us volia dir? Algunes particularitats quan traduïm. Si traduir Mycroft no és tan senzill, per exemple, com es tradueix? Això què és? Això és una expressió regular per capturar ordres de l'usuari. Llavors, quan traduïm això, hem de ser conscients que això vol dir qualsevol caràcter seguit de les paraules wiki, o, for, o, about, o, Wikipedia, i potser for o about. I el que vingui darrere ho enviarà a l'skill. És a dir, s'han de traduir expressions regulars. Això no és senzill, no es pot pretraduir amb un motor de traducció i és molt artesanal. Llavors, el que ens hem donat compte quan fèiem aquesta prova de concepte de Mycroft en català, que és que hi ha moltes skills, moltes habilitats oficials que no funcionen. Per exemple, l'alternativa de rescat Wolfram Alpha pel català no funciona. Llavors, en la guia, quan dic no funciona, vull dir que no funciona en català. Llavors, què ha fet en Casimiro Ferreira? Ha desenvolupat una habilitat alternativa que essencialment fa el mateix. Agafa l'ordre de l'usuari, la tradueix a l'anglès, envia la consulta en anglès als servidors de Wolfram Alpha i la resposta en anglès la retradueix al català. Per això en la guia hem posat que, sisplau, instal·la aquesta habilitat i desactiva, això es fa automàticament, desactiva l'habilitat de Wolfram Alpha personalitzat. I aquesta skill que no l'he provada, aquesta no, però és l'habilitat de notícies
Doncs el mateix, l'habilitat oficial té un problema amb els fluxos d'àudio HTTP, que són els que fa servir la Corporació Catalana. Llavors, mentre es corregeix això amb l'habilitat oficial, doncs en Casimiro Ferreira ha desenvolupat una habilitat alternativa que ens permet escoltar Catalunya Ràdio. No ho posaré ara perquè no ho he acabat de configurar, disculpeu-me. I, bàsicament, la guia es tracta d'instal·lar el que fa falta i configurar el fitxer mycroft.conf. El fitxer mycroft.conf, ara us l'ensenyaré, és el fitxer que defineix tots els paràmetres de Mycroft que farà servir Mycroft. En el nostre cas concret, la llengua definida és C-S. Això va ser un problema, aquest ES és un problema, però ho hem hagut de posar així. Perquè si no hi havia moltes coses, per exemple, el motor de reconeixement de la parla no funciona. Per què? Perquè el motor de reconeixement de la parla que ara mateix fa servir és el mateix que el de Chromium i necessita tenir el codi d'estat. Si no, no funciona. A efectes pràctics, el millor és fer servir el motor de síntesi de veu de Festival instal·lat en local. Llavors, això s'ha d'instal·lar i s'instal·la en la guia. I aquí marquem 3 habilitats predeterminades que no funcionen bé. Sabem que no funcionen bé en català. I això us ho explicarà millor en Casimiro dijous, però bàsicament és per despertar el Mycroft quan li hem dit que se'n vagi a dormir. Bàsicament, si el posem en stand-by, la paraula predeterminada és stand-up, que no va bé en català, llavors li hem posat desperta. Llavors, si el posem a dormir, li haurem de dir hey Mycroft, desperta. Mira, ara m'ha sentit. I la comunitat de Mycroft en català, doncs això, per traducció, grup de Mycroft en català a Telegram i per desenvolupador, el xat oficial de Mycroft, LanguageK. I em sembla que ja ho tinc. Si teniu alguna qüestió a fer-li a Mycroft, endavant, que el deixo connectat i li podreu parlar. I fins aquí la presentació. Deixo de compartir pantalla. No sé si teniu algun dubte sobre Mycroft. Vibers, et passo la paraula. Sí, jo tinc preguntes. Em sento ara, pots... Tenim eco. Vale, ara tens micro apagat, molt bé. Jo tinc preguntes, però m'agradaria escoltar dels participants que penseu que com trobeu. Primer de tot, podem preguntar la cosa que també ens espanta. Podreu intentar instal·lar Mycroft? Us interessa instal·lar Mycroft? Comencem amb això. Si ningú vol escriure, jo faig... Aviam. Alguns estan escrivint. Sí, ja ho sabíem, és a dir, és normal per moltes persones que és difícil. Sí, Jordi, que està aquí, si és el mateix Jordi que coneixem. I Kiran també potser sí, entenc. Però bé, podem continuar dient perquè us agradaria preguntar alguna cosa, és a dir, us agradaria saber què es pot fer amb el Mycroft aquest. Teniu preguntes? Si ningú pregunta, ara se m'acaba d'ocórrer que us puc fer una demo ràpida de com traduir una habilitat senzilla que no està traduïda. I no està traduïda perquè no està en el portal de traducció. Doncs podem
mentrestant. Sí, podem posar la pregunta de Pelin, que quan fèiem la prova de què dia és, Pelin preguntava si dius quin dia és avui, què passaria al xat. Ho provo, un moment, que comparteixo la pantalla i així enllaço les dues qüestions. Espera, queda... Com Nassos es comparteix la... Vale, clar, perquè necessito... Perdoneu. Sí, no, ja està, aquí. Ara sí, no? Ara sí. Vale, estic a Mycroft, que l'he deixat obert, sí? Ei, Mycroft, quin dia és avui? El last cap de base de Tuasdany, de Sandberg, fins Tuasdany, de Sandberg. Doncs això. Aquesta habilitat l'hem de resseguir a veure què està fallant, si l'habilitat o llengua franca. Que llengua franca, he de ser sincer, està adaptat de forma molt bàsica al català i no ho té tot. Llavors, hem de veure exactament què és el que falla, si l'habilitat o llengua franca. Llavors, jo us volia fer un exemple de com traduir una habilitat ràpida. Apago Mycroft. Llavors, ho faig des d'aquí, minimitzo això. Llavors, vaig al directori on estan les habilitats, que és /opt/Mycroft/skills, i n'hi ha una que em va estar donant molta guerra, o sigui que no funcionava, que és l'habilitat que et diu la IP de l'equip. Espereu. Aleshores, aquesta habilitat, això és el codi de l'habilitat, això és tot el que és. Aleshores, aquesta habilitat és de l'altre tipus que us deia. N'hi havia la que tenien les carpetes amb vocab, diàleg i regex, i aquesta és de l'altre tipus, que és el tipus d'habilitat que té la carpeta local. Llavors, quan entrem, què tenim? Una carpeta per cada llengua. Si us hi fixeu, no hi ha carpeta pel català. Per què? Perquè aquesta habilitat no es tradueix en el portal de traducció i, per tant, no hem fet la traducció. Però, bueno, la podem fer en un moment. Com es tradueix una habilitat? Bàsicament, agafem els recursos en anglès, li posem el nom amb C-S, ara entrem a dins i hem de traduir tots aquests fitxers. Llavors, jo, per exemple, aquest, si l'obro en l'editor de text, en comptes de tot, que ens dirà punt, i guarda aquest fitxer. Aquest es tradueix bastant ràpid. Són molts fitxers, però es tradueix bastant ràpid. Si voleu fer preguntes mentrestant, cap problema. Ho dic perquè mentre vaig parlant, en Baibars pot dir per... Bàsicament, com veieu, és traduir nombre... Aquest ja l'hem traduït. Això és un fitxer diàleg. Els fitxers VOC són les paraules clau que activaran l'habilitat. Llavors, bàsicament, quan la transcripció del que diguem es correspongui amb alguna d'aquestes línies, doncs l'habilitat farà alguna cosa. Aquí, per exemple, jo he fet adreça IP. Clar, però segurament el motor ho transcriurà així. Llavors, per si de cas, jo ho poso així. Perquè quan diem IP, és fàcil que el motor de reconeixement de la parla ho transcrigui així. Però fixeu-vos que no m'ha calgut que sigui el mateix nombre de línies. En puc afegir més. Podran ser menys. Perdona? Podran ser menys la quantitat de línies. Sí. Essencialment, les habilitats el que fan és que quan activarà la funció, o el que sigui last, quan la transcripció coincideix amb alguna de les línies que hi ha aquí, en el fitxer last.
I amb els diàlegs, iguals. Vull dir, la meva IP acaba en... No ho sé, I fins i tot, aquí, per exemple, és que no sé com traduir-ho. Aquí, per exemple, aquesta, com que la tradueixo igual, doncs la trec. I aquesta també, vull dir, pot ser menys, sí. I aquesta la traduiré diferent. Aquesta, la meva adreça IP acaba en... I aquesta la traduiré com a acaba en... Guardem. I, bueno, els diàlegs ja no els traduiré, però traduiré el VOC. VOC, recordeu que són les ordres que capturen com l'habilitat. Joan, sobre això tinc una pregunta. Bàsicament, la comprensió de Mycroft depèn de les ordres aquestes. És a dir, hem de dir exactament igual com posem a les fitxers de VOC. Sí, i pitjor encara. Un moment, que ara... Pitjor encara. Un moment, que us ho ensenyo. Engego. I a veure si funciona, Creuem dits. Això és... Ara... Mycroft. Era encara, no? Adreça IP. Fixeu-vos. No ho he entès. Fixeu-vos, per què? Perquè jo he anticipat que el motor de reconeixement de la parla no transcriuria IP tot seguit, sinó que faria IP, però jo he posat PE, no P a soles, m'explico? Llavors, no és que hagi de coincidir tal com ho diem, sinó de coincidir tal com ho entrega el motor de reconeixement de la parla. Jo ara escriuré el mateix, però com si ho hagués dit així. Això ho he escrit, no ho he dit, Fixeu-vos. Ho sento, no ho entenc. Ara em deixa malament. Ho hauria hagut de fer. Espera un moment. Ara m'ha deixat malament. Què he posat jo aquí? Què he posat aquí jo? Adreça IP, sí, no? Bueno, és igual, afegeixo un. Ara m'ha deixat malament. A veure, un moment. I si poso... Mycroft. Adreça IP. No, espera, perdoneu. Mycroft. És possible que hàgiu de dir-ho d'una altra manera. Mycroft. Adreça de xarxa. No estic segur d'haver-vos entès. Doncs no m'ho reconeix. Bueno, hauria de traduir tots aquests fitxers, però bàsicament, ho veieu, es tracta de traduir aquests fitxers i ara no sé per què no me l'ha reconegut, però... A veure un moment. Mycroft. Mostra l'adreça de xarxa. Ara sí. MY Networking. P. Adresi 192.168.1.29. Ara sí. Mostra l'agafa d'aquest fitxer i adreça de xarxa l'ha agafat d'aquest altre fitxer. Llavors, l'habilitat busca que diguis, fas la consulta i al darrere hi vagi aquesta qüestió. Sense mirar el codi, és una hipòtesi. Llavors, si traduíssim tots els fitxers diàleg, la resposta que ens dona estaria en català.
Jo ara no ho he fet perquè he fet una prova ràpida. Però bàsicament les habilitats es tradueixen així, és a dir, si és del tipus que els recursos estan dins de la carpeta local, hem de tenir una carpeta amb el codi CE-S i a dins els mateixos fitxers que hi ha en anglès, el nombre de fitxers i el nom dels fitxers s'ha de ser idèntic i el contingut s'ha de correspondre. Pot tenir més o menys línies, però és important que hi sigui. D'acord? I ja aturo la prova. Un moment. Algun altre dubte? Joan, hi ha una altra pregunta que no està directament relacionada amb això, però és una discussió interessant. La Montserrat Nadal té la pregunta, potser molt bàsica, a part de totes les tasques de traducció, de proves, etc., per tal que un assistent Mycroft pogués funcionar de sèrie en català, que caldria. Molta feina per part de desenvolupadors per crear el programari necessari. A veure, que estigui en català és qüestió de dies o de setmanes. O sigui, perquè estigui a sèrie en català és qüestió de dies o de setmanes. Què vull dir de dies o de setmanes? La feina ja està feta i està enviada al repositori principal de Mycroft. Per tant, per exemple, la llengua franca encara no ha arribat, però ja està acceptat. Les traduccions encara no han arribat, però arribaran. És a dir, està tot enviat. Hi ha coses que estan acceptades i pendents de que arribin, i n'hi ha coses que estan pendents d'aprovació, però no compto que sigui gaire problema. Què és el que falta? Que sigui útil. És a dir, que les habilitats funcionin en català, les que ara no funcionen, corregir-les, i desenvolupar habilitats pels serveis i productes del mercat catalanoparlant. Estic pensant en la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, en RAC1, en Apunt del País Valencià, en la televisió d'Illes Balears i B3, em sembla que es diu. Qualsevol habilitat que se'ns pugui imaginar del mercat catalanoparlant és útil. A veure, una ximpleria, si tinguéssim una edició de la Bíblia en català, podríem tenir una habilitat que et digués un versicle de la Bíblia. Per exemple, si tinguéssim una versió lliure de la Bíblia en català, que malauradament no en tenim cap. Però, potser es podria fer una habilitat que consultés a la pàgina de la Bíblia de Montserrat i et llegís el versicle. Es podria fer. Vull dir, estic pensant en habilitats que he vist que hi ha al mercat anglòfon, però el que manca és això. La part de codi, jo soc optimista per una vegada a la vida i jo crec que en pocs dies, poques setmanes arribarà. Penseu que fa una setmana, 2 setmanes, tot això que us he mostrat, aquesta prova de concepte, no es podia fer. No, ens faltaven peces i encaixar les peces. Ara funciona. Aleshores, moltes parts d'aquestes peces ja estan aprovades i arribaran. I les que no estan encara aprovades s'aprovaran i arribaran. I compto. El que falta és crear un ecosistema, un petit ecosistema d'habilitats que siguin específiques o com a mínim compatibles amb el mercat catalanoparlant. No sé si hi ha comentaris sobre això, però tinc una altra part, no depèn tant de l'equip o la comunitat de català, però més la part de Mycroft i l'organització en si del Mycroft, i ho dic també, és una pregunta també perquè no tinc clar, una altra qüestió és com arribar als usuaris, com arribar als consumidors. Això que hem vist avui que és problemàtic perquè necessita Linux. Una altra cosa que Mycroft ofereix al Mark II, ara fa poc que han començat a enviar, però no sé si començaran a vendre també això, és a dir, el dispositiu en si, però al final no seria encara tan fàcil que anar al Google Play, diguéssim, i descarregar una aplicació de Mycroft, per exemple. Què penses sobre això, Joan? No sé. A veure, aquí ja no soc tan optimista. És a dir, la facilitat i comoditat
dels aparells d'Amazon o de Google, difícilment la tindrem en Mycroft. És a dir, sí que és veritat que Mycroft, l'empresa, ara està previst que posi en producció el Mycroft 2, no sé si ja l'ha posat o està o aviat, llavors podràs comprar un aparell en Mycroft. De sèrie en català, és a dir, que un usuari de carrer, sense entrar en el codi i definir com a mínim el català, això li funcioni, és complicat. Ho dic perquè Mycroft ja ha dit que només dona suport a l'anglès, és a dir, en aquest portal, en el portal de home.mycroft.ai, ja us he dit que en el mercat catalanoparlant no ens era gaire útil, però és que tampoc per al mercat espanyol o pel mercat alemany. Aleshores, és complicat en aquest aspecte. Altres opcions que se m'ocorren? Bueno, per què no un fabricant local tipus Cecotec? Dic Cecotec perquè és coneguda per fer clons de la Rumba i clons de la Thermomix. Per què no podria fer un clon de Mycroft adaptat al mercat catalanoparlant i espanyol també? Vull dir, es podria fer. Òbviament, aquí intervé l'impuls empresarial local. Aquí això ja és complicat. No soc tan optimista en aquesta part. Molt bé, és normal, és la part més emprenedora i és una altra qüestió que no podem controlar, no podem impulsar des de la nostra part. Jo no vull dir moltes coses per ser molt optimista, però m'agradaria veure les possibilitats de tenir imatges de l'Android i si podem fer alguns prototips que són més accessibles, per exemple. Jo m'agradaria parlar amb la resta de comunitat, que ni tu ni jo som expertes en això, segur, però una de les idees de la sessió pròxima i totes les connexions que tenim ara és per investigar aquestes vies alternatives per facilitar sempre més per veure mínimament per facilitar aquest procés de fer proves. I això, potser això seria per part de desenvolupadors que la Montserrat Nadal referia, és potser això, és a dir, per fer-ho més accessible, però quan parlem sempre de totes les peces de reconeixement de la parla, síntesi de la parla i totes aquestes coses, i a més la part de localització de Mycroft, sí que és acabat que és una situació bastant emocionant per nosaltres, mínimament. Sí, doncs, no sé si hi ha altres preguntes. Puc fer jo alguna pregunta? Sí. Algun comentari, a més? Bueno, agafant el fil de la paraula de Joan, no sé si serà molt naïf comentar, però l'altra cosa per provocar o promoure el mercat és la demanda, no? O sigui, quan hi ha més demanda, potser les coses s'engeguen una mica més ràpid, només per comentar. O sigui, per part de l'usuari final hem de seguir demanant assistents virtuals en català i aplicacions, si de cas, i per aportar també al desenvolupament també eines més user-friendly, no? Com es diu, així també com comentava abans. I també, clar, òbviament hi ha coses a fer per part de les desenvolupadores i per part del públic general o per les traductores, com m'has ensenyat, Joan, no? Que podem fer traduccions així per localitzar les habilitats. Però, per exemple, la Carmina diu que jo no m'hi atreveixo gaire, sincerament, i jo, per exemple, personalment estic més acostumada a treballar amb codi i tal, tot i així em fa por.
Però entenc també que ho fem una sola vegada, o sigui, l'instal·lem i després és qüestió de jugar i fer proves i proves, com deies, no? Ho dic per també animar la gent que no faci por, vull dir, fins i tot a mi m'ha fet por, però bueno, és com instal·lar una aplicació i després pues, jugar i no hi toquem gaire. I aleshores, tinc dues preguntes. Primera és això, que com públic general, què podem fer? O sigui, més resumit, no? Ara que no tothom d'aquí és de la comunitat tecnològica, per tant, per animar a mi i a la Carmina i altra gent, resumint, no? Què podem fer? I l'altra pregunta és el tema de privacitat de Mycroft, no? Que abans el Baibars ha parlat del problema de privacitat i aquí amb Mycroft diria que ho tenim més protegit i més controlat perquè ho executem en la màquina virtual, oi que sí? És per això? O sigui, si podeu comentar una mica d'aquestes dues coses, us agradaria. Gràcies. Sí, sobre la privacitat, la privadesa. Tot depèn. M'explico. Ara mateix, si se segueix la guia de configurar Mycroft en català, el motor de reconeixement de la parla que es fa servir és el de Google. Aleshores, això vol dir que quan després de dir Mycroft la part que dius se'n va als servidors de Google i torna. Si es configura un motor de reconeixement de la parla local, doncs aquest problema està solucionat. Després, cada habilitat, la majoria d'habilitats, no totes, però la majoria d'habilitats, el que fan és enviar una consulta a un servidor extern i retorna el resultat. Doncs això, qui és Quim Monzó, això se'n va als servidors de Wolfram Alpha o al servidor de la Viquipèdia i retorna el resultat. Llavors, bueno, no hi ha un usuari associat, però diguem-ne que el senyor de Wolfram Alpha doncs pot saber que des de la teva màquina s'ha fet aquesta consulta. O el senyor de la Viquipèdia pot saber que des de la teva màquina s'ha fet aquesta consulta. En qualsevol cas, és una opció, Mycroft és una opció molt més respectuosa amb la privadesa que no pas Amazon, moltíssim més, o l'assistent de Google, molt més. El que sí que és veritat és que depèn dels serveis que facis servir per tenir síntesi de veu, per tenir reconeixement de la parla i depèn de les habilitats que facis servir. Si tu tens una habilitat que envia informació de casa teva al servidor de Google, doncs aquella informació sortirà del teu aparell. Però sí, la resposta curta és que és molt més respectuosa amb la privadesa que no pas les opcions de Google o d'Amazon. I sobre què podem fer els usuaris no tecnològics és una pregunta complicada. La resposta fàcil és, si vols tenir assistent de veu en català, no compris un assistent de veu que no tingui el català. És simple. És a dir, si els fabricants veuen que hi ha un forat en el mercat que no compren aparells, doncs diran, per què en aquesta zona no venem tants assistents de veus, tants altaveus com en altres regions? Doncs potser això els hi farà rumiar, no? La realitat és que és complicat. És a dir, quan la llei de l'oferta i la demanda pots exercir-ho quan hi ha una oferta. És a dir, quan hi ha un mínim d'oferta en català, imaginem-nos, per exemple, que l'assistent de Google tingui suport pel català. Doncs el mercat pot exercir aquesta demanda perquè hi ha un mínim d'oferta. Però el problema que tenim en la informàtica de consum és que no hi ha gens d'oferta. Llavors no pots exercir la demanda. I aquest és el problema. Que és el peix que es mossega la cua. No hi ha demanda perquè no hi ha oferta. I no hi ha oferta perquè no hi ha demanda. I és un problema. Jo volia dir una altra cosa que no està relacionada amb això, però de les persones no tècniques potser és interessant estar dins de la comunitat d'alguna manera, també utilitzar el xat ara que la traducció i localització és més o menys finalitzada, per saber quin interès hi ha, sobretot amb
per les habilitats. Per exemple, per dir, estaria bé tenir accés a, no sé, treure la informació directament de meteo.cat, no sé. Per tenir una llista dels desitjos del mercat per veure què cal desenvolupar, això també. Encara que no faci la prova, és difícil ara, diguéssim, però idees també estan benvingudes. Això era una petita cosa. I això també és una feina que fem pel mercat, perquè estem definint bàsicament la demanda d'alguna altra manera i qualsevol empresa pot agafar aquest interès i convertir-lo en producte. No serà útil només per Mycroft. Doncs això, no sé si hi ha altres comentaris. Si no, podem tancar. Estem a un punt bo i vull recordar-vos l'enquesta que si podeu, us agraïm si podeu omplir l'enquesta que està a l'inici, l'Enyes. He tornat a compartir. Molt bé, moltes gràcies. I això, avui hem resumit el que està fent la comunitat i per explicar-vos una mica què es pot fer de totes les parts, no només dels desenvolupadors, quins rols, quines idees són importants, són necessaris per implementar. I moltes gràcies a Joan, que no només ha preparat per avui, per fer la presentació, però ha preparat tota la documentació amb l'ajuda de Casimiro, que parlarà el dijous, que tots són recursos molt importants que ens ajudarà. M'ajudarà segur i espero que ens ajudarà a un grup de persones més gran per una comunitat. I seguirem avançant i ja, mica a mica, jo estic molt orgullós perquè moltes coses no existents al mercat ja estem produint des de la comunitat de programari lliure i seguirem fent. Doncs moltes gràcies, Joan, un altre cop. Tenim en mut perquè tenim eco. A tu, deia tu. Sí. Moltes gràcies. I com deies, com has comentat abans, realment, quan vaig veure això funcionant, va ser molt emocionant, perquè era una cosa que s'han trigat anys, literalment, en veure-ho funcionar. Vull dir, realment és molt emocionant que totes les peces encaixin i funcionin. Llavors, estaré molt atent a la xerrada de dijous, perquè estic segur que podem agafar moltes idees i crear una bona comunitat. Molt bé, un altre cop. Moltes gràcies i moltes gràcies als participants i espero que ens veurem a l'última sessió de les jornades. Un bon vespre. Adéu.